Bé, doncs nosaltres estem aquí al càmping des de fa 2 anys. Vam venir el primer any de vacances, a l'estiu, i vam trobar que era un càmping ideal per nosaltres i sobretot per als nostres companys peluts. No només perquè podem estar aquí a les instal·lacions amb ells, sinó també l'entorn que l'envolta. I tenir el bosc del càmping doncs ens ajuda a poder treure en llibertat les nostres mascotes, que no tinguin que anar lligades i que gaudeixin de la muntanya. El poder tenir el bosc d'Alberga Resort, què significa per les nostres mascotes? Pues significa que es puguin relacionar entre ells, jugar, tenir també el seu temps. No només nosaltres tenim les nostres instal·lacions per poder fer esport, les piscines i tot, sinó que ells aquí pues, també es poden relacionar, jugar amb els pals, amb les pilotes i tot a l'aire lliure. Què significa el càmping per la Lluna? Us ho diré amb una acció. Arriba diumenge per la nit, carreguem el cotxe, obrim el capó del cotxe i el primer que fa la Lluna és tirar cap enrere i marxar la caravana. No vol pujar el cotxe. Amb això us dic el que significa Alberga per ella.